Messi, que se quede, por favor, que la afición te quiere, el club necesita de ti, los compañeros de equipo que tanto ha jugado contigo. Contigo hemos conseguido muchos títulos y la intención es que conquistamos más títulos contigo en el club. Jo crec que si tornés, pues, molt contents tothom, l'afició i tothom, perquè tothom, o sigui, perquè tota persona té dret a una segona oportunitat. I si ell ho reconsidera i la seva família també, pues, jo crec que l'afició estaria molt contenta i ell quedaria com un senyor, que d'aquesta altra manera no queda com un senyor. Jo crec que si vol marxar, que marxi. Ha fet els anys millors de la seva professió i els ha viscut l'afició, i crec que les maneres no eren les correctes. Ningú és imprescindible, i si vol marxar, endavant. Estic jugant amb l'afició perquè no els estic dient si em quedo, si no, ens arriben que si burofax, que si ara no sé què, que si ara es queda, que si ara Guardiola ve a Barcelona. Aleshores, clar, penso que l'afició hi haurà part que el rebrà bé, de dir, ets Messi, has de seguir aquí, i hi ha part de que diran, no et volem aquí, ja està. O sigui, ja el teu període en el Barça ja ha acabat. Creo que esto es como una pareja y un romance de amor. Entonces tú puedes querer mucho a una persona y si ha pasado algo le puedes, entre comillas, perdonar. Yo, si se queda y se queda con ganas de estar y ayudar al club, es el mejor jugador del mundo. Lo querremos siempre.